La Biblioteca Campus de la UPC de Terrassa registra una afluència de 25.000 persones o usos durant l'horari d'obertura nocturn del mes de gener. L'ampliació del seu horari habitual, al igual que la de la Biblioteca Central de Terrassa, ha estat per donar cobertura a les necessitats dels estudiants que han preparat els seus exàmens. Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya instal·larà un ascensor a l'estació de la Floresta de la línia Barcelona-Vallès. L'ascensor servirà per millorar l'accessibilitat als viatgers que vulguin anar a Barcelona des de la plaça de Josep Playà. L'obra, llargament reivindicada pel barri i que s'acabarà en 12 mesos, és fruit del diàleg entre Ajuntament i l'operador ferroviari. El cicle Jazz a prop de Terrassa celebra 20 anys d'existència amb el clar propòsit d'acostar la música del jazz als barris. Les principals novetats per la temporada que ara arrenca són les actuacions en mercats municipals. La sessió inaugural d'aquest dissabte al Mercat de Sant Pere i la de Cloenda el 25 de març al Mercat de la Independència. Què tal? Bona tarda. Benvinguts. Prop de 25.000 estudiants a la biblioteca de la UPC i més de 600 a la BCT durant el període d'obertura nocturn d'aquests equipaments. És el balanç del mes de gener. L'obertura d'aquests equipaments té com a objectiu cobrir les necessitats dels estudiants que preparen exàmens. La Biblioteca Campus de la UPC ha registrat una afluència de 24.718 persones o usos durant l'horari d'obertura nocturn entre el 2 i el 26 de gener. L'ampliació del seu horari habitual ha estat entre 8:45 i les 12 de la nit, de dilluns a divendres, per donar cobertura a les necessitats dels estudiants que han preparat els seus exàmens. La Biblioteca Central de Terrassa també ha obert les portes fora del seu horari habitual durant bona part dels mesos de desembre de 2016 i gener de 2017, concretament de l'1 al 23 de desembre i del 9 al 31 de gener, 32 dies, de dilluns a divendres i en la mateixa franja horària que l'equipament de la Universitat Politècnica. En aquest període s'han registrat 656 persones o usos, és a dir, 20,5 persones diàries. La franja horària amb una ocupació més alta a la BCT ha estat la de les 9 de la nit, registrant una mitjana de 40 persones, una xifra que es redueix a mesura que s'acosta l'hora de tancament. Els tres dies de més afluència han estat el 16 de gener, el 15 de desembre i el 12 de gener. L'obertura de la BCT com a aula d'estudi en horari nocturn ha donat continuïtat a la prova pilot que es va dur a terme el gener de 2016 i es mantindrà al maig i juny coincidint amb una nova època d'exàmens. Al llarg del 2016, la xarxa de biblioteques municipals ha rebut més de 717.000 visitants, el que representa una mitjana de gairebé 2.500 visitants diaris. És a dir, són un dels serveis municipals més utilitzats per la ciutadania. Us parlem ara de la tanatopràxia. És una tècnica per evitar la descomposició dels cadàvers i actuar també sobre el seu aspecte. En la seva branca professional, sovint hi ha persones de l'àmbit sanitari i que ho tenen com a una vocació. Ara es pot estudiar a la funerària de Terrassa. Foment i Funerària de Terrassa posen en marxa el primer curs de formació ocupacional en tanatopràxia. Es tracta del conjunt de tècniques practicades per aconseguir aturar el procés de descomposició d'un cadàver, així com actuacions sobre el seu aspecte. La iniciativa s'inclou en el catàleg d'accions formatives en àrees prioritàries previstes per aquest any i està subvencionat pel Servei d'Ocupació de Catalunya. A diferència d'altres cursos, aquest aporta la certificació professional. La certificació professional, que parte d'una qualificació profesional, pues lo que sí te dará es una acreditación como que estás certificado para realizar una profesión, y cuando cambie la ley, que no tiene más remedio que cambiar en Cataluña, en otras regiones ya o comunidades autónomas de España ya está cambiando, pues entonces tendremos la firma del acta de embalsamamiento.
La formació inclou una part teòrica i una de pràctica i contempla 5 àmbits: conservació i embalsamament, estètica, reconstrucció, extracció i psicologia. En la UB dan un curso, però no dan la certificació professional. Después de ese curso de la UB, lo que sí puedes pedirla, se ha hecho en Andalucía, se ha hecho en Palma de Mallorca, ahora se está haciendo en Galicia por segunda vez ya, que por experiencia laboral y con esa formación de la UB podrías tener la acreditación. Pero aquí los 15 alumnos que vengan, si pasan el curso, ya tendrán directamente la acreditación profesional. El curs d'antenatopràxia s'adreça a persones en situació d'atur inscrites com a demandants d'ocupació. Tot i que el sector necessita gent formada en aquesta professió, ara per ara l'oferta de feina és limitada. Hay mucha gente que lleva mucho tiempo igual que yo, ¿no?, en la profesión, y entonces las plazas son limitadas porque no hay tantísimas empresas. Ahora con la competencia tal vez haya algo más, o tal vez nosotros vayamos menguando en un sitio, total, ya veremos qué acaba pasando, ¿no? Pero de momento no es que haya elevadas plazas. 4 professors s'encarregaran d'impartir la formació als 15 alumnes inscrits i també estan previstes 2 classes magistrals a càrrec de professionals del sector. Us parlem ara de trens i més en concret de l'estació de Ferrocarrils de la Generalitat de la Floresta a Sant Cugat. Tindrà ascensor a les 2 andanes d'aquí a un any. Es tracta d'una infraestructura molt demandada al territori que costejaran Ferrocarrils i que mantindrà l'Ajuntament. Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya instal·larà un ascensor a l'estació de la Floresta de la línia Barcelona-Vallès per millorar l'accessibilitat als viatgers que vulguin anar a Barcelona des de la plaça de Josep Playà. L'obra, llargament reivindicada pel barri, que s'acabarà en 12 mesos, és fruit del diàleg entre Ajuntament i operador ferroviari. L'ascensor serà molt semblant al que ja hi ha a l'altra andana. Es podrà agafar sense picar el bitllet i ocuparà un espai on actualment hi ha una zona d'arbustos. La previsió és que les obres a càrrec de Ferrocarrils de la Generalitat i que encara s'han de licitar tinguin una durada de 12 mesos amb un pressupost de 350.000 euros. Ferrocarrils de l'Ajuntament han acordat que el manteniment i conservació del nou ascensor anirà a càrrec del consistori, que tindrà un cost de 3.000 euros anuals. La posició de l'equip de govern ha estat molt clara sempre. Aquesta era una millora que havia de suportar econòmicament Ferrocarrils de la Generalitat, i així és com ho vam plantejar en el plenari i ho hem plantejat també a Ferrocarrils. I aquí hi ha elements objectius que fan pensar que aquest és un ascensor que segur que té un interès urbà, municipal, però també té un interès, evidentment, per Ferrocarrils i molt especialment per un millor relligam amb la xarxa de transport urbà, és a dir, l'intermodalitat entre el bus urbà i els ferrocarrils milloraran moltíssim amb la construcció d'aquest ascensor. El ple de Sant Cugat va demanar al novembre la instal·lació de l'ascensor Ferrocarrils per facilitar l'accés a l'andana sentit Barcelona. Seguim a Sant Cugat del Vallès perquè el casal de Mirassol ha estrenat una nova sala d'actes i altres espais remodelats. Les obres van començar el passat mes d'agost i ara s'han inaugurat tenint en compte les necessitats expressades en el seu dia per les entitats de Mirassol a través d'un procés de treball participatiu. El casal de Mirassol ha estrenat aquest dimarts una nova sala d'actes i altres espais remodelats que permetran optimitzar els usos que en fan les entitats i col·lectius del barri. La tinent d'alcalde de Cultura i presidenta del Consell de Barri de Mirassol, Carmela Fortuny, ha visitat el resultat d'unes obres que van començar a l'agost i que s'han dut a terme tenint en compte les necessitats expressades per la coordinadora d'entitats de Mirassol en un procés de treball participatiu. Les principals accions de reforma consisteixen en l'habilitació d'una sala d'actes a l'anterior espai obert, un nou espai diàfan de gairebé 100 metres quadrats amb parets de vidre, terra de parquet i aforament per a unes 70 persones assegudes. També s'ha creat una nova sala polivalent amb miralls i s'han reubicat l'aula d'informàtica, el servei d'educació PFI, el despatx de direcció i la zona de bar, que ara es troba al passadís entre les dues ales. El nou mostrador d'atenció al públic instal·lat al vestíbul d'entrada permetrà millorar els serveis de consergeria i administració, i finalment també s'ha fet una completa reforma de la sala tallers amb diverses millores tècniques. La veritat és que és una satisfacció veure que aquest projecte ja és una realitat, un projecte que té mesos de recorregut i un projecte que volem posar en valor, que ha estat un projecte participat. Ha estat una col·laboració dels veïns i les veïnes en nom de la coordinadora social i cultural de Mirassol, conjuntament amb l'Ajuntament i el Consell de Barri. Una desena de persones han participat a la visita guiada pels nous espais. Tornem a Terrassa. La seu de la SECOT ha acollit la presentació de 4 noves aplicacions de telefonia mòbil en l'àmbit del comerç.
Atenció, perquè les quatre tenen una utilitat local, centrada sobretot en Terrassa. La patronal també ha aprofitat per presentar el seu propi club de descomptes. Un percentatge molt alt de la població disposa d'un telèfon mòbil dels intel·ligents que ofereixen un amplíssim ventall de possibilitats. La Generalitat disposa d'un catàleg d'aplicacions de comerç i aquest dimarts a la SACOT s'han presentat les quatre darreres incorporacions. S'ha fet en una jornada organitzada per la Direcció General de Comerç per promoure, amb exemples reals, l'ús de les noves tecnologies i dinamitzar així el comerç de proximitat. Posar en relleu aquelles aplicacions del món digital que donen utilitat i donen sortida a molta activitat de comerç. Catalunya som un país on tenim grans emprenedors que s'estan desenvolupant aplicacions molt interessants pel comerç. Avui n'hem vist quatre casos concrets. Aquest dimarts s'han presentat les aplicacions Bugit sobre una moneda virtual d'àmbit local, On Air Shopping, que connecta consumidors amb botigues físiques de la ciutat, Smart Shopping per buscar els màxims descomptes i una terrassenca, Terrassa Centre, amb tots els comerços adherits a l'associació. Un comerciant sol no és res i el canvi entre tots doncs, podem aconseguir objectius més amplis. I el que intentem amb l'app és donar aquests serveis a tots els socis, tots poden estar dintre i no hi ha distinció de més grans o de més petits o de jo m'hi veig en cort o jo no, sinó que tots els associats estan dintre de la nostra app de la mateixa manera que estan dintre de la pàgina web. La SACOT també ha presentat el seu propi club de descomptes, operatiu des de fa uns anys en format web. Les empreses associades a la patronal ofereixen descomptes al visitant del portal. Cada any es pengen unes 400 ofertes. És una web, però diguem-ne que estem a mig camí entre l'aplicació i la part web, perquè també diguem-ne és una web que està preparada per poder-la consultar i per poder-hi interactuar a través dels mòbils intel·ligents. De manera que sense ser una app, els hi permet a les persones que vagin amb un mòbil accedir a la plataforma, veure quins descomptes hi han, fins i tot imprimir el cupó online o treure el cupó en format digital per descanviar-lo en els punts de venda. Al web del Consorci de Comerç, Artesania i Moda de Catalunya es poden descarregar les 10 aplicacions pels dos sistemes operatius de telefonia mòbil. El catàleg s'anirà ampliant amb noves incorporacions. I molt a prop de la patronal SACOT, a la seu del PSC de Terrassa, s'ha fet aquest dimarts a la tarda la xerrada Ser feliç malgrat tenir fibromiàlgia, càrrec de Sílvia Gelices, escriptora, filòloga i conferenciant. La Comissió d'Igualtat del PSC de Terrassa i el grup d'ajuda mútua a les persones amb fibromiàlgia, fatiga crònica i sensibilitat clínica i múltiple han estat els encarregats d'organitzar aquest acte. Sílvia Gelices ha donat eines al públic present per afrontar i acceptar aquesta patologia en una xerrada pensada sobretot pels malalts, malaltes i familiars que van al grup d'ajuda mútua de fibromiàlgia del PSC, però obert també a tota la ciutadania. La fibromiàlgia és una malaltia de causa desconeguda. El seu símptoma principal és el dolor crònic generalitzat que es localitza essencialment a zones musculars, tendinoses, articulars i viscerals. Esta es muy típica. Un no rotundo casi nadie lo da, porque a veces tenemos algún momento de felicidad. ¡Guau! A mí me duele todo. El mes de la gent gran té nou calendari. Fins ara les activitats se celebraven al mes d'octubre, però a partir d'aquest any es faran a l'abril i amb nous escenaris. El canvi de mes, de l'octubre a l'abril, obeeix a les reivindicacions d'aquest col·lectiu. Les activitats del mes de la gent gran se celebraran aquest any a l'abril, abans i després de Setmana Santa. Era una llarga reivindicació d'aquest col·lectiu perquè a l'octubre la programació dels casals i centres cívics pràcticament no ha començat. I per tant, vam proposar a l'Ajuntament, que ha costat una mica més de dos anys, de que poder seria millor passar el mes de la gent gran a la primavera. Perquè a l'octubre el que hi ha és el Dia Mundial de la Gent Gran. És un dia, no és un mes, és un dia. Per tant, el mes de la gent gran el podem posar allà on creiem que pugui sortir millor. No és l'única novetat, ni en la ubicació de les activitats ni en la programació. Així, els dies 1 i 2 d'abril, la cita serà al recinte firal. El cap de setmana començarà amb el primer concurs de pintura ràpida i seguirà amb la tradicional mostra de manualitats i tallers i l'exhibició de 13 grups de ball en línia i dels grups de sardanes. Dissabte a la tarda serà el torn de les sevillanes
nazi, la cantada d'havaneres i el rom cremat. Diumenge al matí, balls de saló, de country i de zumba i finalment a la tarda es tancarà el programa amb un gran ball. Tot això es feia, però imagina't, ball en línia, country, sardanes, sevillanes i zumba a la plaça Vella amb dues hores. I la plaça Vella és molt maca, però és petita. El mes de la gent gran, traslladat a l'abril, continuarà el 25, el 26 i el 27 en un altre escenari nou, al Centre Cultural. Els dos primers dies es dedicaran a les rondalles, als shows i a les corals. També hi haurà espai per una desfilada de vestits. El 27 es lliuraran els premis del primer concurs de pintura ràpida. Per primera vegada també, les activitats s'obren a la participació dels usuaris de les 30 residències de la ciutat. La programació encara pot patir canvis perquè els grups de treball no la tancarà definitivament fins a mitjans de març. El preu de les entrades serà simbòlic, 50 cèntims, i la recaptació es destinarà al Rebost. Amics de les Arts i Joventuts Musicals de Terrassa ha presentat aquest dimarts a la tarda el llibre Nos quieren más tontos, amb la presència dels seus autors, Pilar Carrera i Eduard Luque. Nos quieren más tontos, l'escola segons la economia neoliberal, examina la veritable naturalesa de l'actual sistema educatiu, subratlla les seves intencions i denuncia les seves mancances, proposant un retorn a valors que considera mai haurien d'haver desaparegut de l'educació. El llibre editat per El Viejo Topo pretén examinar la naturalesa de l'actual sistema educatiu, subratllar les seves intencions i denunciar les seves manques. Pilar Carrera i Eduardo Luque proposen un retorn a valors que mai no haurien d'haver desaparegut de l'educació. I això és el que vam trobar, no? I llavors vam trobar com... Hi ha coses que en la investigació no vam poder acotar, que ja les explicaré també. Parlem dels pares del model... La selecció espanyola femenina d'hoquei herba, amb 7 agarenques a les seves files, ha finalitzat primera del seu grup a la ronda 2 de la World League que s'està celebrant a València. Aquest dimarts a la tarda, el combinat d'Adrian Locke ha aconseguit una nova golejada, aquest cop davant Turquia per 6-0. La terrassenca Berta Bonastre ha inaugurat el marcador als 13 minuts i la mateixa jugadora tornaria a veure porteria fent pujar el 2-0 abans del descans. A la represa ha continuat el domini de l'equip espanyol. Alejandra Torres Quevedo i la garenca Carlota Petxamé feien 2 gols més en el tercer quart. María López i Begoña García han acabat establint el 6-0 definitiu. Aquest dimecres hi ha jornada de descans a l'espera de conèixer el rival de la selecció espanyola als quarts de final de demà dijous. També us expliquem que l'equip femení del Club Natació Terrassa s'ha classificat per a la fase d'ascens de la Copa Catalunya de bàsquet, quan encara falta una jornada per acabar la primera fase. D'aquesta manera, acompanyarà l'altre representant de la ciutat, la Jetco Sport, que ja ho va aconseguir fa unes setmanes. El conjunt de Vicente Gómez va complir amb els pronòstics i diumenge va derrotar el Coe, el CB Granollers, per 57-43 al pavelló del Pla del Bon Aire. Aquest triomf, combinat amb la derrota de l'Igualada, permet al Club Natació Terrassa aconseguir la darrera plaça per a la fase d'ascens del seu grup. I en bàsquet masculí, l'Esfèric i el Natació Terrassa continuen sumant més victòries. El conjunt de la Sagrada Família va derrotar de forma contundent el CUE del seu grup, el Bàsquet Berga, mentre que el Natació va haver de treballar de valent per superar el Safa Claró. Esfèrica Plidium i Club Natació Terrassa continuen la seva lluita per sortir de les places de promoció de descens a la primera catalana. El passat diumenge, tots dos equips van fer un pas molt important en sumar la 7a victòria de la temporada. El conjunt de José García va tenir un partit plàcid contra el CUE, el Bàsquet Berga, qui va derrotar per 25 punts de diferència. Els de la Sagrada Família es van mostrar molt superiors en tot moment i van basar gran part del seu joc en el seu encert en el tir exterior. Al descans ja tenien el partit encarregat, ja que dominaven per 52-26. L'Esfèric va mantenir la intensitat a la represa i en cap moment va deixar que el Berga entrés en el partit. Més difícil ho va tenir el Club Natació Terrassa contra el Safa Claró, un equip que lluita per entrar en places de promoció d'ascens. Al final, els d'Edu Sánchez es van imposar per 58-54 en un partit molt treballat.
L'equilibri va ser màxim en els dos primers quarts amb un Club Natació Terrassa on els seus homes exteriors van contrarrestar el domini visitant dins la zona. Al descans el tempteig era de 32 a 26 pels locals. Va ser en el tercer període quan els agarencs van sentenciar amb un parcial de 17 a 7 que va ser definitiu. El Club Natació Terrassa i l'Esfèric són 12è i 13è respectivament, però amb el mateix balanç de victòries i derrotes 7 i 10, que l'Igualada B, equip que marca la salvació. I ara us parlem de futbol, perquè la Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa va fer un pas enrere en les seves aspiracions de pujar a la divisió d'honor. Si fa una setmana va derrotar l'Espanyol B, aquest cop els de Dani López es van deixar 2 punts al camp del Mollet, equip que lluita per poder salvar la categoria. El resultat final va ser d'empat a 0. El conjunt local, que s'ha reforçat en aquesta segona volta, va portar la iniciativa al llarg de la primera meitat, però sense ocasions clares de gol. A la represa, en canvi, va ser tot el contrari. El Jabaquí va reaccionar i va buscar amb insistència la porteria del Mollet, que va tenir en el seu porter Sebi el millor del partit. En els darrers minuts, qualsevol dels dos equips podia haver marcat, però el marcador ja no es va moure. El Jabaquí ocupa la setena posició amb 33 punts. Parlem ara de futbol americà. Victòria de l'equip masculí dels Terrassa Reds, que continua invicta a la Lliga Catalana. En aquesta quarta jornada va derrotar els Vilafranca Eagles per 44-0. La creu de la jornada prova ser l'equip femení dels Reds. Les agarenques no van tenir opcions contra les actuals campiones de la Lliga Nacional, les Barberà Rookies, que van guanyar a domicili per un contundent 8-46. Les visitants van sentenciar el partit en el primer quart, que va finalitzar 8-22 després d'aconseguir 3 touchdowns i 2 conversions d'Alba Izquierdo. L'anotació de la jugadora dels Reds, Natàlia Sánchez, i el punt extra convertit per Rocío Martínez van retallar distàncies, però les agarenques ja no van aconseguir anotar cap punt més en els 3 parcials restants. Les Terrassa Reds, que sumen una victòria i una derrota a la competició, tornen a jugar aquest cap de setmana al Municipal de Can Boada. Rebran la visita de les Barcelona Búfals. El cicle Jazz a Prop celebra 20 anys d'existència amb el seu clar propòsit, el d'acostar la música del jazz als barris de Terrassa. Les principals novetats per la temporada que ara arrenca són les actuacions en mercats municipals. La sessió inaugural d'aquest dissabte serà al Mercat de Sant Pere i la de Cloenda, el 25 de març, al Mercat de la Independència. Aquest any, el cicle d'actuacions Jazz a Prop, que acosta la música de jazz a nous públics de tota la ciutat, arriba a la seva 20a edició. Les principals novetats d'aquest any és que les actuacions de jazz arribaran als mercats municipals. La sessió inaugural aquest dissabte al Mercat de Sant Pere i la Cloenda del dia 25 de març al Mercat de la Independència. L'altra novetat és que la direcció artística d'aquesta edició recau en l'Associació de Músics de Jazz, Mujast. Un gran objectiu que és descentralitzar la cultura, és a dir, portar la cultura als barris, que no només la cultura succeeixi al centre de la ciutat, sinó portar-la als barris, i també democratitzar de manera real i efectiva la cultura. I això ho fem facilitant l'accés de tothom a l'àmplia oferta cultural existent a la ciutat de Terrassa. Un dels objectius de Mujast és fer arribar el jazz a tots els públics de la ciutat, i per nosaltres portar la direcció artística d'aquest cicle, d'un cicle d'aquestes característiques, representa una valuosa eina per dur a terme aquests objectius que nosaltres tenim, no? Jazz a Prop tindrà aquest any 8 concerts que arrencaran aquest dissabte amb Josep Maria Ferràs, aquest cop acompanyat de Mujast Dixie Four, i acabarà el dia 25 de març amb música Dixieland a càrrec de Casi el Mejor Trio de Tu Vida. Jazz a Prop és un dels primers cicles que va organitzar l'Ajuntament, que junt amb Som Estiu, escenes locals o barris creatius, volen fer arribar la cultura als barris, fer pedagogia musical i captar nous públics. Per la seva banda, Mujast és la primera vegada que organitza el cicle i ho ha fet seguint la línia de programació dels últims anys, és a dir, concerts de música variada i per a tots els gustos, en la qual s'alternen nous talents amb músics reconeguts.
En l'anterior edició, unes 1.255 persones van passar per algun dels concerts, que van arribar a un 95% d'ocupació. Es dona la circumstància que per l'aforament dels locals i amb les entrades gratuïtes, molts concerts pengen el cartell de no hi ha entrades. I del cicle del jazz a prop a un altre cicle, Look Up the Sky, un cicle d'exposicions amb el fotollibre com a referència. L'Espai 2 acull una nova exposició d'aquest cicle, l'anomenada Geologies, centrada en la relació de l'ésser humà amb el seu entorn. La podreu veure fins al dia 2 d'abril. L'Espai 2 acull una nova exposició del cicle Look Up at the Sky de fotografia contemporània. És la mostra Geologies que se centra en la fotografia de la matèria com una forma de relacionar-nos amb la naturalesa. Com la resta del cicle, Geologies està conformada per fotollibres i la selecció de projectes se centra en la relació de l'ésser humà amb el seu entorn, especialment el natural. En aquest cas, a l'Espai 2 hi trobem fotollibres de l'austríac Thomas Altdorf, el basc John Cazenave, el barceloní Salva López i el danès Johan Rosenmuth. Tots ells estaran a disposició del públic perquè els puguin veure, tocar i fullejar. Algunes de les fotografies incloses també estan ampliades a la paret. A més d'aquests fotollibres, en l'exposició també es podrà veure fins al final del cicle i de forma permanent un conjunt de fotografies relacionades amb la performance Indexical, presentada per Andrés Galeano en la inauguració del projecte. Doncs amb aquesta exposició, Geologies, tanquem l'informatiu al dia. Agrair-los l'atenció que ens han dispensat en aquests minuts. Tornem demà. Bona tarda.